8 i 23 minuts, matins a TV3, tot plantejant la pregunta del dia. És la següent. Creieu que l'AVE hauria d'anar pel litoral i no pel centre de Barcelona? Creieu que l'AVE hauria d'anar pel litoral i no pel centre de Barcelona? Envieu les vostres respostes mitjançant missatge de text amb matins.sí o matins.no, segons la vostra resposta. Si sou Mònica Terribas, envieu un missatge que digui matins.perquè. I si sou l'expresident Pujol, matins.e. Traslladem la pregunta del dia a la nostra estimada i benvolguda Pilar Rahola. Pilar, bon dia i bona hora. Bon dia, Josep. Creus, Pilar, que l'AVE hauria d'anar pel litoral i no pel centre de Barcelona? Bé, l'arribada de l'AVE, Josep, és ja una vella reivindicació de Catalunya des de temps immemorials. Escolta'm, això és així. Quan Juli Cèsar, escolta'm, venia a Barcino, tothom l'anava a rebre amb pancartes que demanaven AVE, Cèsar. Escolta'm, no, i ara podem riure tot el que vulguem. Per favor, senyors, deixin de posar impediments a que l'AVE arribi al centre de Barcelona mateix. I a qui li surti una esquerda, doncs que se la tapi amb sobrassada. Està molt bé, Pilar, això que dius, però que els arbres no ens deixin veure el bosc. Hem de ser fidels i respectuosos a les peticions dels nostres avantpassats, en tant en quant nissaga que som. Ho hem de ser pragmàtics i calibrar els fets per allà on passa l'AVE arriben les esquerdes i els esfondraments. Escolta'm, Josep, però quina és la pregunta? L'acabo de formular. A veure, doncs torna-la a dir. Regala'm les orelles, Josep. No sé, és que com que tinc aquesta peculiaritat de dir paraules enrevessades i formular qüestions complicades quan podrien ser del tot senzilles, utilitzant un altre plantejament per a preguntar i d'altra banda escurçar el dubte en ell en si, em quedo totalment venut a l'ensems que he incapacitat per repetir degudament les paraules emprades. Què? Doncs... què he dit? Veus? És que no ho sé repetir. Digues el primer que se't passi pel cap. Escolta'm, Josep, doncs que trobo molt bo que no te'n recordis el que m'acabes de preguntar. Ho trobo fantàstic, escolta'm. I mira, ara mateix me'n vaig escriure un article que se m'acaba d'acudir. I parlaré de més de la melmelada de pressa, que m'agrada molt. Però, Pilar, 8 i 24 minuts.